Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Aquesta setmana vos parlem des de Rubí, municipi mil·lenari de Catalunya, que està situat a la comarca del Vallès Occidental. I més concretament, vos parlem perquè hem vingut ací a fer uns tallers de doblatge i de ràdio a l'Institut L'Estatut, un institut amb moltíssima activitat social, cultural i de tota mena. En acabant també aquesta setmana ens desplaçarem a la comarca de l'Horta, de València, en concret als Orriols, el barri de la ciutat de València possiblement més multicultural de tot el territori, on farem també una sèrie de tallers, en concret un teòrico-pràctic sobre ràdio, perquè estem construint la Ràdio Orriols, justament en aquest barri multicultural de la ciutat de València. I encara aquesta setmana acabarem divendres a l'Institut Torre del Rei, a la ciutat d'Orpesa, a la comarca de la Plana Alta, on també farem tallers de doblatge i de ràdio. Píndoles pel Valencià. Per altra banda, aquesta ha estat una setmana molt prolífica en celebracions. Sabeu que el dia 4 de desembre és el Dia dels Drets Lingüístics. Si voleu saber com ha estat enguany, diguem-ne, tota la conjuntura respecte de les vulneracions que hi ha hagut ací al País Valencià sobre els drets lingüístics de tots els ciutadans i ciutadanes, doncs podeu entrar al web de SICOM, sicom.org, i en l'apartat corresponent teniu, us podeu descarregar fins i tot el PDF corresponent a el Dia Mundial dels Drets Lingüístics ací al País Valencià, el 4 de desembre. I, per tant, tindrà accés a totes les vulneracions que hi ha hagut, més de 130 vulneracions que han hagut enguany registrades per diverses entitats. Entre elles, Escola Valenciana, la Plataforma per la Llengua, la mateixa SICOM, etc. Píndoles pel Valencià. Però també dimecres, dia 6 de desembre, va ser el 45è aniversari de la Constitució de l'any 1978, la Constitució actualment vigent en l'Estat espanyol. I així, parlant de drets lingüístics, val a dir que l'article 3 efectivament parla que el castellà és la llengua espanyola oficial de l'Estat, que tots els espanyols tenen el deure de conèixer-la i el dret d'usar-la, però atenció, que diu l'article 3.2, diu les altres llengües espanyoles seran també oficials en les respectives comunitats autònomes d'acord amb els seus estatuts. I el punt 3 diu la riquesa de les diferents modalitats lingüístiques d'Espanya és un patrimoni cultural que serà objecte d'especial respecte i protecció. Per tant, qualsevol vulneració d'aquest dret lingüístic que tenim tots els ciutadans de l'Estat espanyol parlant la llengua que siga, doncs cal efectivament denunciar-lo, i per això el Dia Mundial també dels Drets Lingüístics, al que fèiem referència respecte del dia 4 de desembre. Estem en general poc acostumats i acostumades a reivindicar els nostres drets lingüístics. Píndoles pel Valencià. Però encara més, perquè el dia 10 de desembre del 1948, l'Assemblea General de les Nacions Unides, reunida al Palau de Chaillot de París, aprovar i proclamar la Declaració Universal dels Drets Humans. Declaració, per tant, que té ara mateix 75 anys. I en aquesta mateixa Declaració Universal dels Drets Humans, atenció, pel que fa referència a les qüestions lingüístiques, l'article 2 diu que tothom té tots els drets i llibertats proclamats en aquesta declaració, sense cap distinció de raça, color, sexe, llengua, religió, opinió política o de qualsevol altra mena, origen nacional o social, fortuna, naixement o altra condició. Per tant, diguem-ne, els drets lingüístics estan reconeguts com a drets humans universals, d'acord amb l'article 2 de la Declaració Universal dels Drets Humans. Píndoles pel Valencià. I això mateix és el que ens anima a reivindicar l'associació El Tempir, una associació d'Elx, nascuda l'any 1993 i que efectivament parla de drets lingüístics com a drets humans. Per tant,
reivindica que avui, 10 de desembre, en el seu moment, Dia Internacional dels Drets Humans, tinguem ben present que els drets lingüístics són també drets humans. També han de ser entesos com a drets fonamentals de les persones i de les comunitats lingüístiques, les quals són sempre iguals en drets. I així obrin un fil de reflexió sobre els drets lingüístics que vos convidem a visitar al web deltempir.cat. Índoles pel valencià. Però què significa tempir? La paraula tempir, doncs si busquem el diccionari normatiu valencià... Tempir. Molt bé, i ens diu que és l'aigua de pluja que, absorbida per la terra, la deixa en un bon estat d'humitat. O, com diu també així el diccionari.cat, diu aigua de pluja que és absorbida per la terra i fa bona saó. I posa com a exemple d'expressió, fa un bon, un bell tempir. Tempir, una paraula preciosa. Doncs ja ho sabeu, com ens diuen els companys i companyes del Tempir, l'associació d'Elx, els drets lingüístics són drets humans. Molt bé, i això està tot per aquesta setmana. Salut! Índoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.